Caravana. Vinga, pista. Ja que estem aquí de caravana, després me deixes descansar. Sí, vale. Pues veurà aquest test. Ho sentiu? Sí, perfecte. Esteu bé? Per Carnaval jugàrem a ser els altres. Els Elvis, els Bob Dylan, els Baudelaire. La meva perruca al final del vespre són els cabells d'un Tim Burton a seta. Una noia me'ls acaricia i jo n'atur de somriure i de boca per canviar-me d'entranyes. Soc jo, desafiant i tendre, i evito una navallada, però el calfred